Per què el Badalona Futur, l'actual Som Maresme, ha sigut condemnat a pagar al voltant d'1 milió d'euros al Club de Futbol Badalona? Queda't, que t'ho explico. El 2023, el Badalona Futur i el Club de Futbol Badalona van arribar a un acord per fusionar les dues entitats on els equips es passarien a dir Club Futbol Badalona. El Badalona Futur, el conjunt presidit per Toni Freixa, passaria a ser el Badalona A, ja que estava competint en la segona federació en aquell moment, i el Badalona, de tota la vida, el conjunt escapulat, passaria a ser el Badalona B, ja que estava competint una divisió per sota a la tercera federació. L'acord progressava fins al punt que els dos equips es van reunir més d'una vegada en el notari per oficialitzar la firma, però en aquells moments l'antiga directiva del Badalona Futur argumentava que hi havia desacord entre creditors sobre si tirar endavant la fusió. Així que al final no es va tirar endavant. Aleshores, quin és el problema? Doncs bé, durant el procés de fusió, el Club de Futbol Badalona es va fer càrrec de totes les despeses. Això inclou salaris de jugadors, fitxes administratives i d'altres obligacions del club, del Badalona Futur. Com que no es va dur a terme la fusió, el Club de Futbol Badalona va dur a judici al Badalona Futur reclamant que els retornessin els diners invertits, ja que en no donar-se la fusió, el Badalona creien que no els hi corresponien aquestes despeses, sinó al Badalona Futur. Així ens plantem avui, 2 anys després, quan el jutge per fi ha dictaminat sentència i ha ordenat a l'actual Som Maresme, antic Badalona Futur, que retorni el gairebé 1 milió d'euros al Club de Futbol Badalona, atenent-se a l'article 1158 del Codi Civil espanyol. Si vols conèixer més sobre la història del Som Maresme, deixa un like, segueix-nos i estigues atent, que t'ho explicarem.